70 judoques de diverses edats han pres part aquesta setmana del campus de judo realitzat a l'Hospitalet de l'Infant. Aquest ha estat dirigit per Enrique Alvaredo, professor de judo, i ha aplegat esportistes de diversos punts de Catalunya, entre ells Barcelona i diversos clubs de la demarcació de Tarragona, com és l'Hospitalet de l'Infant, els Pallaresos o Tarragona Ciutat. L'objectiu és passar una setmana practicant aquest esport adaptat a cada categoria d'edat i aprendre a conviure. Pues un poquito a convivir y a practicar, a disfrutar del deporte y de compañeros como ellos. Hay niveles muy diferentes y a los pequeños a ver hasta dónde se puede llegar y a los mayores a recordar un poco lo que han sido y a disfrutar de una semana de su deporte que más le gusta, que normalmente en el curso escolar solo pueden hacer 3-4 horas a la semana de judo. Aquest campus fa uns 15 anys que es du a terme al municipi. El primer any es va fer a Vandellòs. Els judoques tenen 4 hores diàries de judo, 2 pel matí i 2 per la tarda, i a banda fan altres activitats com caiac, piscina, tallers d'història del judo o d'arbitratge.